La vaca Connie. La neu de colors. Era Nadal i el bosc estava cobert d'una capa gruixuda de neu blanca. En Patch i la Connie havien quedat amb els seus amics per adornar el pi més alt del bosc. Els ocells hi van penjar uns aglans molt bonics. L'esquirol rosegó el van voltar amb una cinta ben llarga. Els ratolins s'ho van passar la mar de bé penjant-hi garlandes. I finalment, les papallones i les lluernes van cobrir l'arbre de llums de colors. Quan van haver acabat, l'arbre feia molt de goig. Tots els amics estaven molt contents i orgullosos de la seva feina. Ens ha quedat un arbre de Nadal preciós, oi, Patch? I tant, fa molt de goig, però ara que ja l'hem acabat d'adornar, què podem fer? Doncs com que ja hem enllestit l'arbre, ara podem anar a jugar a la neu. Que bé! M'encanta jugar a la neu! El conill Sam girava com una baldufa i el ratolí Ronnie feia un ninot de neu. I en Patch i la Connie també s'ho passaven molt bé. Se m'adormen les orelles! La Connie patinava tan de pressa que no va poder parar. Després de la topada va alçar els ulls i va veure l'ocell Nigel, que estava una mica trist. Hola, Nigel. Ostres, et veig una mica trist. Què passa, que no t'agrada el Nadal? No és això, m'encanta el Nadal i a més vindran els meus germans i tot. El problema és que com que hi ha tanta neu i tot es veu del mateix color, ara potser no trobaran el meu niu. Ostres, quina pega! Què et sembla que podríem fer per ajudar en Nigel, Connie? Aleshores, la Connie va veure una cosa que li va cridar l'atenció. Era l'esquirol rosegó que es menjava un aglà. Després va veure la formiga Tom que portava una maduixa. I alçant la vista cap al cel va veure la cigonya Claude, que portava un penjoll de raïm al bec. Mira, ja ho tinc! Ja sé com et podem ajudar! Agafarem un munt de fruita de colors i la posarem en un gran cercle al voltant del teu niu. Així els teus germans el veuran des del cel i et trobaran de seguida. Sí, però d'on la traurem tanta fruita? Pensa que som a l'hivern i als arbres no n'hi ha gens. És veritat, als arbres no hi ha gens de fruita, però hi ha molts animals del bosc que en guarden el niu per menjar durant l'hivern. És veritat, té raó. Els hi demanarem als nostres amics del bosc que ens donin fruita de la que guarden. Molt bé, doncs adéu i gràcies per ajudar-me. Ja estic més content. En Patch i la Connie van caminar per la neu freda i cruixent fins que van arribar al niu on vivien les seves amigues, les formigues. Hola! Hola, Connie, hola, Patch, i bon Nadal! Què ho fa que ens heu vingut a veure? Hola, Tom. És que busquem fruita per fer un gran cercle de colors a la neu perquè volem que els germans d'en Nigel el puguin veure des del cel. Ah, molt bé. Doncs si voleu fruita en tenim de sobres. Renai, tu! Sí que te l'has cruspit de pressa. Devies tenir molta gana, noi? Agafarem més maduixes i les portarem cap al niu d'en Nigel. Moltes gràcies. Mentrestant, nosaltres anirem a buscar més fruita. Adeu! Mentre les formigues anaven a buscar més maduixes, els germans d'en Nigel volaven damunt del bosc. Ostres, fa hores i hores que volem, però no hi ha ni rastre del niu d'en Nigel. No sé pas com el trobarem. Com que hi ha tanta neu, es veu tot igual. A sota dels ocells, la Connie i en Patch van caminar pel bosc congelat fins que van arribar al niu dels esquirols. Hola, esquirolets, que sou al niu. Som la Connie i en Patch. Hola, Connie. Ens podríeu ajudar? Necessitem aglans per fer un gran cercle a la neu perquè els germans d'en Nigel trobin el seu niu. I esclar que us ajudarem. Pesca! Té, agafa aquests. I si en necessites més, en tenim tants com vulguis. Només ens ho has de demanar. Moltes gràcies, Rosegó. Ets molt amable.
En Patch i la Connie van dir adéu als esquirols i van anar a veure la cigonya Claude per demanar-li ajuda. Oh, i tant, m'agrada molt ajudar els meus amics. La Connie va estar contenta. Mira, tinc un raïm aquí al niu. Si vols, te'l pots endur. Moltes gràcies, Claude. És una gran sort tenir amics com aquests, oi que sí, Connie? En Patch tenia raó. Tots els amics de la Connie van ajudar l'ocell Nigel com van poder. Les formigues van portar maduixes vermelles, els esquirols van portar glans, la cigonya va portar el seu raïm de color verd i els altres animals van portar fulles i flors. La Connie estava molt satisfeta. Caram, que bé que ens ha quedat! Què? Et sembla que els meus germans ho veuran des del cel, tot això? I tant que sí, amb tants colors destaca molt sobre la neu. En aquell moment van passar volant damunt d'ells els germans d'en Nigel. Mira, però si tot és blanc, aquest pas no el trobarem mai al niu d'en Nigel. Mira aquí sota. Deu ser un senyal que ens ha posat ell. I els germans d'en Nigel van baixar a terra a poc. Hola, Nigel, per fi t'hem trobat. Sort que has posat aquest senyal de colors tan vius a la neu. No he sigut jo, me l'han fet els meus amics. Vaja, doncs trobo que tens molta sort de tenir uns amics tan amables. Sí, tens raó. Són els millors amics que es poden tenir. I ara què en farem de tota aquesta fruita? Què us sembla si fem una gran festa i ens la mengem? Visca, una festa de Nadal! No només ets la meva millor amiga, sinó que també tens unes pensades molt bones. Una festa de benvinguda pels germans d'en Nigel! Visca, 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 visca! I aquella nit, quan la Connie se'n va anar a dormir tota contenta, va pensar que tenia molta sort de tenir uns amics tan bons. Bona nit, Connie, i bon Nadal.